Sant, benvinguts al Anàlisi. En aquest temps de debat volem abordar el servei de recollida d'animals a l'Ajuntament de Gandia, un aspecte no exent de polèmica en aquesta legislatura després que l'Ajuntament de Gandia decidirà treure una contracta i contractar una empresa privada per a fer aquest servei en compte de la protectora d'animals. Allò cert és que l'executiu local va anunciar que tenia la intenció d'obrir al llarg del 2018, al mes de novembre concretament, un centre municipal de recollida d'animals, però a hores d'ara no hi ha cap centre i la contracta finalitza el mes de gener. Així que anem a analitzar com està aquesta situació amb els nostres convidats. Està amb nosaltres José Manuel Prieto, que és el portaveu del grup municipal de socialista de l'Ajuntament de Gandia. Benvingut. Moltes gràcies, Marina. Xavier Ródenas, regidor de gestió responsable del territori a l'Ajuntament de Gandia. Benvingut. Gràcies, bon dia. Andrés Puig regidor del grup municipal del Partit Popular a l'Ajuntament de Gandia, benvingut. Moltes gràcies, molt bon dia. I Salvador Maria, assessor del grup municipal de Ciudadanos a l'Ajuntament de Gandia, benvingut. Moltes gràcies. Començarem amb el senyor Ròdenas, que és el responsable directe d'aquest servei de recollida d'animals. Senyor Ròdenas, Quina és la situació a hores d'ara? Com deia jo, aquest centre municipal de recollida no està a punt i la contracta finalitza en un mes aproximadament. Sí, és cert que la nostra intenció era aquesta, però a vegades, pues, tal com van les coses a l'administració, hem de, de, prendre un camí més lent. En aquest cas, la idea original era ubicar l'emplaçament al, al, camp de futbol a Banyosa, que pensàvem que era un bon, una bona ubicació. No va poder ser i això ens va fer perdre sis o set mesos importants. El projecte projecte eh, eh redactat sí que se podia acoplar a un altre espai, de fet és el que van fer, però este temps perdut doncs, eh, impossibilita ja a hores de, de les que estem eh, de la legislatura doncs, eh, eh, començar esta, esta inversió i és una pena perquè realment creiem que, que porte qui porte el servei en el futur, ja siga la protectora o una altra empresa o la mateixa, eh, és un punt d'inflexió per a la, el servei i per a la situació dels animals a Gandia, el, el tindre en propietat un, un centre d'collida. Jo confie en que el projecte que està redactat i que està dibuixat doncs, eh, es puga materialitzar en la pròxima legislatura el més prompte possible però bueno, ara d'ara sí que la prioritat és tornar a traure el concurs. Nosaltres eh, vam adjudicar una empresa privada perquè no es va presentar una protectora, vull recordar-ho, perquè en el seu moment si sí, segurament s'haurà presentat la protectora, tal com eh, es veia la diagnosi de la situació, era molt fàcil que, que hagués caigut o recaigut en ella el contracte, però no va voler en aquell dia va escrimir que el ple de condicions no era animalista i era excessivament exigent, s'ha demostrat que no, s'ha demostrat un molt bon plec. De fet, jo crec que la situació en Gandia ha millorat moltíssim de l'anterior legislatura i inclús d'anteriors legislatures i ara, de fet, eh, tenim un consell animalista per primera vegada en la història, que ja s'ha reunit quatre vegades, i que ha avalat i ha millorat el plec anterior, que és el que va a eixir a l'exposició pública, el que ha decidit el consell animalista, que el conformen 25 representants. Jo crec que és un bon indicador. De fet, en el consell va quedar patent que era un plec molt animalista. I a mi el que més endol de tot aquest viatge és que la mentira no, no es paga mai. No? És, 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 molt fàcil mentir i desprestigiar i molt difícil justificar i la justificació que a més es demostra eh, vàlida i correcta, després no té premi no? És el, que, el que fa mal o el que queda molt, moltes vegades en el carrer és les mentides, l'insult no? el, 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 el confondre a la gent quan al final tot allò que se llançava eh, s'ha demostrat mentida, no? perquè al final eh, s'ha complit amb la, amb la contracta i amb un plec molt animalista i així n'ha avalat el Consell Animalista també. Mm. Senyor Prieto, tinc entès que la contracta acaba el 2 de gener, si no em, em rectifica. Dona temps a treure una contracta estan avui uh, a 28 de novembre bueno, i adjudicar-la? Nosaltres és que en el full de ruta que plantegem creiem que sí. Eh, ara m'explicaré quin és el full de ruta que nosaltres eh, proposem i quina és la proposta del Partit Socialista. Jo crec que en moltes coses coincidim amb el company Xavier Ròdenas, que ha fet una tasca jo crec que bona, però és de veres que el Partit Socialista té en aquest cas també la seva pròpia eh, línia de treball i nosaltres no, no ens dolen prendes en posar, com se sol dir col·loquialment, una proposta damunt de la taula, que jo la llancé així, Eh, a banda de llançar també un missatge al, al col·lectiu animalista. El primer és que jo crec que de tot s'aprèn, és, és una contrata inèdita, és de veres que els antecedents van ser molt complicats. Ha passat, per exemple, jo poso un exemple d'una contrata tan milionària com era esta, fins i tot més, que era la de salvament i socorrisme de la platja. Això ja no podia ser un conveni, tota la vida s'havia signat un conveni, és cert que moltes de les inèrcies de l'administració funcionen per això tota la vida, però el marc legislatiu és radicalment nou i això ens ha obligat als ajuntaments a ficar-nos les piles per a regularitzar el que ja no encaixava en la llei, que és que ja no podien ser convenis, diguem, eh, digitals. Havien de ser contractes amb un procés de licitació. A això ens obliga a traure salvament i socorrisme, contracte de recollida d'animals, amb un plec de condicions, i els antecedents està ahí, estan ahí, i els ha comentat el regidor, eh, que tenia una puntuació que primava les empreses d'ací front a les empreses de fora, perquè teníem la sensibilitat en un contracte on és de veres que podien optar mercantils de que algú d'ací, de la nostra comarca, especialment amb experiència en el servei, com era Espama, que tenia unes instal·lacions en el seu dia sufragades amb diners públics per a el que era la recollida dels animals i que havia prestat aquest servei, que el coneixia, eh, doncs van pensar en primar eh, això i, des de l'altre, premiar el treball del que havia sigut la protectora d'alguna manera dins de la llei amb un plec de condicions que afavorirà el que pogueren concórrer eh, entitats de d'ací. Jo sobre els antecedents no, no en parlem més perquè no els podem canviar. Ha passat el que ha passat, estem on estem, i aquesta reflexió és vàlida per als dos costats. Si el col·lectiu animalista fa una reflexió, el govern també. Jo crec que no podem traure una contrata de recollida d'animals sense el sentir i la sensibilitat del col·lectiu animalista del nostre costat. I això què ens ha de fer? Pues ens ha de fer reflexionar, el govern té potencialitat, s'ha fet coses bé, i jo crec que en aquesta contracta hi ha coses que no s'han fet bé també. Una d'elles és primer la demora, jo en el full de ruta que nosaltres creiem que este contracte ja hauria d'estar damunt de la taula, hem tingut mesos preciosos per a poder-ho fer, però bueno, si hem arribat fins així, tampoc podem canviar el que és el cronograma. La nostra proposta. En el mes de març hi ha una llei de contractes del sector públic nova, que afavorix la possibilitat de reservar algun tipus de contractes per la seva sensibilitat, per la especial incidència del contracte sobre un sector important de població, perquè tracta amb un col·lectiu sensible, com és el, el dels nostres animals, que vull recordar que per el Parlament... Sí, és que és molt llarg. Eh, per el Parlament espanyol tenen ja la consideració de, de drets fins i tot vinculats al que són drets de les persones, estan ja, no estan ja catalogats com a béns mobles pràcticament, que era la consideració legal que tenien anteriorment. El paradigma és nou per tots els costats, per això la proposta del Partit Socialista és reservar aquest contracte, aquesta licitació, a les protectores. Traure un contracte reservat, el que ara en la llei es diu CPV, la tipologia del contracte, i traure-lo reservat a protectores per a, eh, bueno, no limitar la concurrència, perquè això no ho podem fer en procediments legals de contractació, però sí almenys si el sentit era que no hi haguera una empresa, perquè la sensibilitat del servei així no ho requeria, i nosaltres som sensibles a això, que ho gestionara directíssimament una protectora, Spama o la que fora, eh, convenia de més pama o no i que fora una protectora la que gestionara directament aquest contracte. Jo crec que si reservem el contracte estem a temps, eh, seguim estant a temps de totes maneres de fer una, una licitació com cal, però el que a nosaltres ens hauria agradat és no prorrogar fins al final aquesta licitació. O sigui, arribem a temps si es fa un contracte reservat a protectores? Arribem a temps de totes maneres, però jo crec que la reserva del contracte és l'opció més idònia perquè permet que siga una protectora la que ho gestiona. Senyor Puig. Bé, jo és que cada vegada ens sorpre, en sorpre en més. primer era, eh, era un any, la contrada que va fer, eh, després va ser un any, era un any, però s'ha prorrogat un any més un, després vostès va néixer en roda de premsa el 13 de desembre, fa un any, dient que l'Ajuntament de Gandia licitarà en 2018 un nou contrato de recogida d'animals, eh, i que farien lo impossible per no arribar a final d'any perquè vostès estaven eh, conscienciats en el món animalista, això és que abans eren quatre enrabiats, ara ja era un sector molt sensible i anaven a fer-ho abans de que finalitzara l'any. Arribem a final d'any i ara diuen que no que ho faran a març. I és que això tot ha sigut un, un enredro des del primer dia i ens han Martí roseu als dos, perquè jo crec que en el fons, o bueno, en el fons no, que crec que tenen bona fe, però no estan fent-ho bé, senyor Rodenau, no estan fent-ho bé. Mire, Va a comenzar mal, cuando usted va a decir que ese problema no era lo matéis que el corralet. Sí que era lo matéis. Ahí va a comenzar mal. Sí, va a decir, Después va a comenzar mal. Eso es un tema que. que va a comenzar a Esa la gafata y estupida Es que usted no lo interrumpir. Ya, pero papá, no, yo te hago una clarimén, porque no es de China. Bueno, va a decir y estará ahí la, la, la biblioteca, sí. para cuando usted vaya a consultarla. Va a venir de mano. Es que está molar en el tema claro. y, y usted Pero acaba. se acaba de comenzar. Ya, pero, pero está comenzando. Nacho paunero, sí. va a venir de sí. El señor Rodera se va a hacer una camiseta, eh, una foto en él no hecho paunero, portaba una camiseta del de Corralet a la justicia Ay, bien, no contra, contra totales las Y el señor Rodríguez le iba a prometer que en noviembre, es decir, ahora, teníamos un centro municipal, un refugio municipal, que no lo tenemos, pero lo que va a decir el Partido Popular en aquel momento, que todos sabían, que en la bañosa no se podía hacer, pero si ya lo sabían, han perdido seis meses, claro, pero porque no se han hecho caso, el señor Munt va a venir en un proyecto estupendo que había hecho en cuatro rayas en un mes y pico, Però dir que allà anava el, el refugi. Si no podia anar, si ja ho sabem que no podia anar, han aconseguit enfadar els animalistes, han aconseguit que estiguen els animalistes de la ciutat anant al correlet a replegar els gossos perquè van en els seus diners i es porten a Gandia no a casa xina. de acogida. Això, és així, i puc demostrar, I, no, i li puc demostrar. Que demostraré, no, no com no, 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 vulgui. Si està vol, quedem en, esta emissora i jo li ho davant de tu, si no Han ah. han aconseguit, que en grupos de WhatsApp y en grupos de Facebook la gente diga que no llamen a la policía, tienen por de cuidar a la policía para que no arreplegue el corral de gozos. Tienen por, la gente que tenga por de criar, a la versión, policía... está alarmando, porque no es asesina. El día a día el servicio funciona, señor, y funciona de muy de correctamente. Pues, con, muy bien. No. Si vostè diu que el servei funciona, funciona correctament i està content, digue-ho clarament i diga que vol tornar a contratar una bossera per a quatre anys més dos. No, no, diga jo no... Siga mi, el, és si que és jo decina, no sóc com el PP, jo no, jo no dono els contractes a dit. Jo trac el contracte a licitació. Jo no vaig a contratar al Corralet o a no sé qui. Vaig va a dir, licitació. Vostè va dir, en un any acabem i portem dos anys no, no, i ara no, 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 ja... No. No. Jo això no ho vaig dir mai. Sempre van dir uno més uno i que la intenció era esgotar els dos anys de contracte. Això ho van dir sempre. Bueno, sempre. Sí, sempre. Puja, no, en eixa hora de premsa... En ese, dos. No, pero en esa rueda de prensa mi compañero va a decir exactamente lo matiz que editará, que la segunda intención era intentar traer la licitación lo más pronto posible, y yo vais a decir en esa rueda de prensa que la nuestra intención era esgotar el segundo año. Mire, porque estaba Treballán muy bien. Bostia, Una cosa es lo que diga el titular. Hablar. El ayuntamiento eh. ha anunciado que licitará durante eh. el próximo año el nuevo contrato de recogida de animales. Mentira. Mentira Mentira, porque este mes de noviembre y no lo han licitado. Y si esa licitación la semana que viene, o las dos semanas, o las tres que... acaben de hablar que serán ¿Qué está diciendo ese mar? Yo no dice ningún no A Marx son falles. Claro, es que vos te la lía. La lía parda y utilizan las paradas como a vos te le interesa. No, no, al contrario. Ni una verita. A Ni una persona que va a aportar el Bowser Gandía, pues no te dreta en cierta forma ética para defensar este tipo de cosas. Mire, lo del Bowser ya se le ha pasado de moda. Ya podéis decir todo lo que voy a. Sí, pero eso vos te tenen ahí. Sí, pot no, no, pues la, la parlar-me dels vols totes les vegades que vulgui, pot dir-me tot el que vulgui, però el cas és mm. es que vostè ha aconseguit el que no havia aconseguit ningú, que és enfrontar uns animalistes en uns altres. Ah, no? Vostè no... No, vostè conseguir. no havia... Els animalistes entre ells, això ho ha aconseguit, només vostè, vostè ha aconseguit Que quedara como una mentirosa, la alcaldesa de Gandía, cuando les va a hacerle fotos en spama, cuando va a posar a una persona en la o una animalista, a la cual ahora ni siquiera llegar al teléfono. Porque ah, no, la va a engañar. Per, y que la va a engañar por culpa Crec de que, que, que no usted ha contratado a una gocera. Mm. Y Vaig usted, oiga o no, será el regidor que ha contratado a una gocera en Gandía y se les dona de animalista. Por lo tanto, cada uno que se facha. i que es que fa a càrrec de lo que fa. A I vostè ha fet això. Sorprèn, buiga o no buiga, ho ha fet. Un any o no. Un any més bueno, un. Eh, any, eh, un any més un. Un any més un. Exacte, i era el contracte un més en... un. Sí, se pot Gràcies, ser. Marit, Igual no el deixes no. parlar a tu tampoc, tranquil. Bueno, tranquilos, jo entenc que... Bueno, tu sí, no, tu sí que el deixes. Entenc que bàsicament vostès ja estan tots en període electoral i que el debat ara se torna més polític que... Real. Jo crec que és un debat estèril, un debat totalment estèril, que, bueno, que ja el portem vivint tota la, legislatura entre el PP i sembla que el senyor Rodenas, no? Bé, jo no crec que hagi sigut una mala gestió la que s'ha fet en, aquests en, este, en estos dos anys de la recollida de gossos. No, no, no he vist eh, ninguna manifestació important més allà d'algunes persones que a millor han tingut interès en portar-ho ells i no han pogut i se senten dolguts, no? Que jo particularment crec que això també s'hauria de canviar. Bueno, estem a favor de que ho porti una empresa diguem, local, més per la proximitat i més, en aquest cas, la protectora jo crec que està suficientment qualificada per a poder-ho fer. No? Jo diferisco un poc, evidentment, en algunes coses del senyor Rodenas i en aquest cas, per exemple, jo no crec tant en que tot ha de ser municipal, senyor Rodenas. És a dir, jo crec que el tema de la recollida d'animals en aquesta ciutat eh, pot fer perfectament eh, l'actual protectora, sense necessitat que l'Ajuntament tinga que crear un altre espai públic gestionat amb diners públics i en inversió. Li recorde que fins a l'any 2037 estem pràcticament intervenguts els comptes d'aquest Ajuntament. Per tant, hi ha que ser cautos. Li recorda que actualment els ciutadans estan en el tipus màxim d'impostos que poden pagar precisament per això. Per tant, siguem una miqueta cautos en tot allò de fer públiques les coses des de l'administració. Sí que crec que s'ha retrasat una, miqueta, una mica massa la, la preparació d'aquesta nova concessió. És dir, hem tingut temps i més, jo crec que en la polèmica que porten vostès tota la legislatura eh, tirant-se damunt de la taula pues, havien d'haver sigut una miqueta més intel·ligents i més que altres haver-ho fet antes. No? Jo crec que si la idea era fer-ho públic eh, s'havia pues, d'haver tingut una alternativa i que efectivament se farà, no que ha ningú dubte de la capacitat del departament de contratació de, de l'Ajuntament per ser capaç de treure aquesta contrata antes de que acabi l'any, però, com sempre, no ens passa amb les coletes, no ens passa amb altres llocs, que prefero tard i a pressa, sempre acaben així mal. Senyor Rodenas, i es demanen intervencions més breus, eh? d'un minut, mm. un minut i mitja cada vegada. Sí, no, responem un poc salva. Sí. Eh, és així que, eh, en aquest cas, el, el ple de condicions ha passat pel Consell d'Animalista dos vegades i ha tingut opció, eh, ha estat penjat en el portal de ciutadania i han hagut dos borradors, han, a, ha fet aportacions i tot el món ha pogut participar. Jo crec que això li dona una seguretat a, a, a la contrata, per lo que dia vostè, i després, eh, la nostra intenció sempre havia sigut esgotar el segon any, i així ho hem fet perquè el servei era molt bo i s'estava treballant amb molta facilitat. Però sí que és cert que, eh, un poc en la línia que ha dit el meu company José Manuel, eh, la llei s'aprova, la llei de contractes s'aprova en març, i, i l'opció que ella apunta és, per nosaltres, molt interessant, però té eh, observacions que cal fer. Per exemple, la protectora no es podria presentar a esta forma de licitar perquè la llei diu que qui ha aportat el servei durant els últims tres anys no pot optar a participar d'esta licitació. Això és un problema, perquè, clar, eh, eh, es aportar el servei contractat, no conveniat, sinó amb un contracte menor en els últims tres anys. Això dificultaria Seria perquè a nosaltres no es fa gens de gràcia que no puga participar perquè, coneixent la relació, pues, doncs podria utilitzar-ho com, a, com a arma no? de dir-nos han deixat fora, quan nosaltres no tenim cap intenció ni l'han tingut mai de deixar fora Espama. I després també eh, de, especifica molt clarament uns tip, unes tipologies de serveis que, eh, avui per vi, després d'un gran esforç, Salesforce, el servei de Gandia és un gran servei, recull de tot tipus, tot tipus d'animals, algo que es va en el seu dia criticar molt i que ha sigut molt útil perquè s'han ha, agafat cavalls, ponis, s'ha agafat tota tipologia d'animals i això, tal com ho planteja la llei de contractes, pues és difícil d'encaixar i, ende i per això estem treballant un poc més, perquè hem de veure la forma d'encaixar-ho si ho volem traure com a contracte reservat. Si es trau com a licitació normal, pues se pot mantenir el servei tal com està fent avui. Si es trau per contracte reservat, n'hi ha que veure quina part s'ha de traure per contracte reservat i quina al, hauríem de treure d'una altra forma perquè eh, la llei no ho permet. No? I en aquest eh, debat i en aquest estudi hem estat un parell de mesos perquè no és gens fàcil, ahí tenim informes jurídics, estem confusió, mirant la forma. Ja? Ja, Clar, eh, en, en un principi eh, esperem que la setmana que ve comence la licitació del servei, que és el que vam comprometre en novembre, i eh, la, la idea, la proposta és que siga com a, com a reservat, però encara fins a dia d'avui encara tenim algun dubte que està per resoldre des del de el departament jurídic. Vull dir que no, no és una tasca fàcil, sinó segurament ja ho haurem fet. Uno és la seva història. Jo, el senyor Puig, pot tindre l'opinió que vulgui, jo entenc que no entenga la gestió de la pluralitat, la gestió fins i tot de la divergència, que a mi me sembla, primer de tot, enriquidora, entenc que no ho entenga, però el que més me preocupa és que vinga a donar lliçons d'animalisme quan vostès van portar els bous a Gandia. vostès, el de, els dels bous, ens estan donant a nosaltres lliçó d'animalisme. No. Les lliçons d'animalisme les dona el sector el col·lectiu animalista, la gent sensibilitzada amb aquesta qüestió, no els que portaven bous a Gandia, que jo, bueno, podem entrar en el debat de la tauromaquia que donaria per a set programes de ràdio, però era caríssim a banda de la tauromaquia, era caríssim per a Gandia portar bous. Part del despilfarro que ara, com ha dit el senyor Salvador Marí, estan pagant els ciutadans de Gandia, efectivament. Eh, nosaltres tenim un full de ruta traçat. Jo entenc que en aquesta gestió de la divergència que no compren el senyor Puig no es puguen entendre certes coses, però nosaltres no hem estat bajo el sol de la Toscana estos mesos. Hem estat preparant que ja està super enllestit un plec de condicions, un nou plec de condicions amb propostes enriquidores del departament, propostes que ha fet el grup municipal socialista després de parlar uh -huh. també amb molta gent. No sols vostè parla amb els animalistes, senyor Puig, i aquestes propostes les hem enriquit en un plec de condicions. El que faltava afinar era la tipologia, com ha dit el regidor eh, d'aquest tipus de contracte nou, perquè la llei ens dona un marc que per a nosaltres és una oportunitat, amb un missatge que no podem fer això amb el col·lectiu animalista en contra que no podem tindre un enfrontament per aquesta qüestió perquè els nostres valors són exactament els mateixos, tot i que els antecedents d'aquesta història hagin permès que hi haguera un concurs amb un sol licitador com ens va passar la legislatura eh, a l'inici d'aquesta legislatura. Nosaltres no compartim certes coses. Per nosaltres, i això ja ho vam dir en roda de premsa, este contracte s'hagués acabat en el mes de gener. No compartíem el full de ruta d'allargar-los de temps. Ahir fins i tot, mire, podem coincidir però tampoc compartim el tema del centre de recollida per a nosaltres, i això el Partit Socialista ho té molt clar perquè l'executiva del partit s'ha pronunciat també eh, i m'autoritza a parlar-ne en aquest sentit creiem que si hi ha una infraestructura com és la d'Espama que s'ha finançat amb diners públics que, que és en aquest moment un bon centre de recollida per què no podem aprofitar aquestes sinergies en lloc de destinar recursos dels ciutadans perquè creiem que hi ha altres prioritats a la qüestió del refugi de la que podem parlar en altres legislatures. Senyor, però fem d'això una oportunitat. Mm -hmm. Mire, però on? en això també estem d'acord. El de Spama o sense anomenar per a, a ninguna protectora, però si n'hi ha, sempre ho hem dit, si n'hi ha unes instal·lacions, per què no aprofitar-les? I jo, senyor Prito, eh, em, sap greu que vostè també traga el bous, igual que el Xeve Rodena, no saben eixir d'ahir. Però mire, té eh, vostès vostè companys sentats en la seva part del, de la bancada en el govern, que potser no van als bous a Gandia, però van a les vaquetes en Ondara. Allà ells, a mi què? Allà ells, pues, igual que els seus companys fan això, vostè no pot dir al PP i coses quan els seus mateixos companys estan fent el, el mateix que està dient-li vostè. El meu, partit, el meu partit en això té una opció i una opinió molt clara i bueno, no n'hi ha amb vau sent en este moment, senyor Puig. No, n'hi ha amb aquest de i vostè no, també. I n'hi ha amb en València i, no. I vostè també m'ha anat eh, Per tant, de boqueta és molt fàcil. I li ho torno a dir, eh, es ja, de Sollà fa tres anys i mig, estem en el que estem. El que estem és que vostè diu que li haguera agradat en Xener i seguint el, el company de partir de la alcaldesa no lo han conseguido en Chenel este mes de noviembre fa 11 meses. Y Bache de decirle, señor Prieto, ya que usted le hará también hablar de pasar lo que diga usted en el programa electoral. Redactar, acordar y firmar un nuevo un nuevo convenio con las asociaciones de protección de animales en Andrés, no para la acogida no de animales, especialmente no perros convenio. y gatos del municipio. ...de Gandía... Andrés, ¿qué notas ...realizar que la una campaña... ...para el registro de todos los perros y gatos... Andrés, ...que nos afecten... ...crear la una placa municipal de identificación... ...de los gatos y perros registrados... ...con el nombre del animal que nos hace reciclará y habilitará una ambulancia para la recogida de animales Señor heridos. Puch. Esta ambulancia estará disponible a las 24 horas del día, 7 no días de la semana. No Eso no sí que se Eso sí que se ha hecho. Yo no sé de, no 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 de lo que vio Manterat o de lo que no Manterat. No se ha enterado de Molde. Yo no me he enterado de Molde. Pero vosotros han mentido durante 3 años a la ciudadanía. No proyecte lo que vosotros desecharían. El Ayuntamiento de Gandía licitará en 2018 un nuevo contrato. Mentira. A, mentira. mentira. a quina data estem ara? quina Per què diu mentira si estem a novembre de 2018? En el dia 30 de desembre, per què eh? no, eh? ja, simplement, el, lo que acaba de dir, que han aconseguit posar els animalistes en contra un senat i han aconseguit que la gent tinga por a cridar a la policia. De veres que este servei ha funcionat tan mal com per crear este, no, exacte, aquesta crispació en un debat? Pregu és una pregunta retòrica. Jo contesto si, no si no ha funcionat. No, jo Cull, no parla, no parla. Li contesto no, no, no si ha funcionat també, que siguen valents i que diguen que volen continuar. Però, a, sí, a veure, que nosaltres no, no fem o, aquestes coses, que nosaltres ens agafem a la llei de contractes i això que diu vostè no ho no podem fer. Ha de ser a licitació. O és que vostès tenen sí, aquest no, no costum de donar les coses a dit a través d'IPC i ara pensa que també ho fem nosaltres i nosaltres no treballem així. Eh? Eh? No, no no, xerra, La gent no, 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 no ens no en De veritat que la majoria de gent que està, que està escoltant o que està veient-nos no, no compren aquest debat. No l'entenc. I, a més, no està en aquest en, en, este, en este debat que vostès dos estan. Jo entenc el senyor Puig, perquè, Tres. perquè com no para, no para, no para, no para, tota la legislatura, jo l'entenc. Jo, des de logo, inclús com a ciutadà des de fora, no he vist honradament, eh, eh? si no us ho diria, jo, quan toca ser crític o crític, no he vist ningun problema en aquest servei. Nosaltres, efectivament, també creiem que això té que donar-se-li una empresa local, a ser possible a una protectora local, sobretot el tema de proximitat, i, bueno, i efectivament, hi haurà que estudiar bé i xalei, el Departament de Jurí tindrà que dir el que tingui que dir, i si no, pues, tindrà que ser en una contrata, però tindrà també que tractar-se que una empresa local pugui fer-se càrrec de això. I, per favor, jo crec, baixen vostès una miqueta el... <t> <girà> el i que passió, perquè no crec que n'hi hagi cap atat. Em sap greu, però hem de deixar-ho així, perquè se'ns se esgota el temps. Gràcies als quatre per acompanyar-nos. Gràcies. Moltes gràcies.